Avui ens acompanya a Roca Umbert en Marc Martín, responsable pedagògic de l'agrupament Escolta i Guia Maspons i Anglesell de Bigues i Riells, una entitat que entén les seves activitats com una manera d'educar en el lleure, treballant amb valors i envoltats de natura. L'agrupament fa activitats cada dissabte a la tarda i, a més, organitza tres sortides a l'any, una per trimestre. S'estructura en diferents branques, segons l'edat: castors i llúdrigues de 5 a 7 anys, llops i daines de 8 a 9, rangers i noies guies d'11 a 13 i pioners i caraveles de 14 a 16. Però l'activitat continua i és que molts d'ells acaben dedicats a l'agrupament Escolta. Benvinguts a l'entitat. Tu vas ser nen, sí. O sigui, és molt habitual que la gent que és nen al final acabi sent aquests gaps o aquests guies que tu deies? Sí, bé, sí. Bàsicament sí, més que res perquè tu vas veient. Jo, per exemple, vaig començar, tot i que considero que vaig començar tard, tant de bo hagués començat amb 5 anys, vaig començar amb 8 o 9, és a dir, farà uns 20 anys que estic ja liat allà. Sí que és habitual que un cop arribes a la branca de trucs, no, que normalment són 1, 2, si tens sort 3 anys, llavors doncs acabis desembocant a ser cap, no? Perquè és una mica, ho has estat veient des del principi, és una mica tornar el favor a aquells caps que tu vas tenir, no? Doncs, passant una mica, no, tot el que t'han transmès, passar-ho doncs a les generacions que pugen. Per què ho ets tu en el teu cas? Tots sou voluntaris, al final és una cosa que feu perquè us agrada, no? Sí, és una cosa, més aviat hi perds temps, hi perds més temps i calés que no pas. Ho fas perquè... Ja, és que si tu pares a pensar, no tinc una raó, no sé, no, tampoc haig de convèncer ningú, ho faig perquè m'agrada, bàsicament. De fet, he estat un parell d'anys fora del cau, però encara he estat relacionat, perquè quan marxes de campaments necessites intendents, necessites gent que et faci, no, el menjar, que et vagi a comprar, que... i he estat, o sigui, tots els anys que he estat al cau, que han sigut dos, he estat fent d'intendent també. Ho faig perquè m'agrada, ho faig perquè hi crec i ho faig perquè... Bueno, doncs perquè m'he format d'aquesta manera, diguem-ne, i perquè penso que haig de tornar el favor al cau i... Aquests valors que em comentaves sí, abans, sí, no? Aquests, que perduren. Sí, sí, sí. Sí, bàsicament sí, hem tingut alguna crisi, no? Clar, és el que diem, és voluntari, tothom estudia, tothom treballa, llavors... jo m'ho vaig plantejar, dic, l'agrupament no es morirà si jo puc fer alguna cosa, llavors... Bueno, i com jo, molta altra gent, Parlem una mica de l'agrupament en especial, el vostre, el de Bigues. Heu sortit fora en diverses ocasions, heu anat a Nicaragua, bueno, primer a Bèlgica, Anglaterra, Nicaragua, Croàcia... De fet, pel projecte que vareu fer a Nicaragua us van donar un premi, no? Sí. Explica'm una mica què són aquests projectes i com és que sortiu fora. Tot el que es planteja, o sigui, ve motivat pels nens. Són els nens, tu preguntes a principi de curs, sobretot a les branques grans, totes les branques fas projectes, no? Al principi de curs comences un projecte, bueno, et marques uns objectius que han de desembocar a la realització d'un projecte per tal de consolidar, no, aquests valors que estem, bueno, que estem treballant. Llavors, aquests projectes que has comentat, que sí, que és veritat que són els més, no? Com els que podem tenir més nom, no? Perquè te'n vas molt lluny i el que tot això implica. Doncs han vingut donats per les motivacions dels nens i per un equip de caps que s'ho han currat una barbaritat. Perquè és molt de temps, és molt de papeleo, és molt de curro. D'hores dedicades. Molt de curro, sí. I bàsicament, per exemple, el de Nicaragua, que jo penso que va ser el més ambiciós, tot i que no va ser dels primers, va venir donat perquè arran de l'huracà Mitch, que hi va haver fa la tira de temps, no? Sí, ja fa uns anys. Sí, la vall del Tenes, doncs, diguem-ne que tots els pobles es van agermanar, no? Per tal, com de facilitar-li una mica les coses allà a Nicaragua, i Víquer es va agermanar amb un poble que es diu Somotillo. Una ex-cap del cau, la Roser, doncs va anar allà un parell de vegades a Nicaragua. Ella és educadora social, llavors va anar... Projecte més individual. Sí, un projecte més individual, però ens va obrir les portes, no? Perquè ens va estar explicant, ens va motivar, i llavors el que van anar a fer allà, diguem-ne, els pioners de fet, el meu germà hi hauria d'anar, el que van fer allà va ser reconstruir una escola. No des de zero, però ajudar a reconstruir una escola. A part de, doncs, empapar-se una mica, no?, de la cultura aquesta
¿Seguiu en contacte amb la gent de Nicaragua o ara no? No. Ara no. Es va quedar en aquest projecte. Jo diria, clar, que sí, es va quedar en aquest projecte, no. Bueno, ja és prou, eh? Bueno. Exacte, no? Sí, sí. A fer alguna cosa allà. Parlem també una mica més de les activitats que feu aquí in situ. Està clar que moltes són per aquestes branques que ens comentaves, perdó, però hi han d'altres que feu obertes a la societat en general, no? Sí. Explica'ns alguna, va, què feu pel poble? Pel poble. Pel poble, principalment el que fem és participar en les coses que s'organitzen. Algunes d'elles les organitzarem nosaltres, amb la col·laboració sempre de l'Ajuntament, està clar, i d'altres pues, simplement hi participem. Per exemple, Santa Llúcia, tot i que fa un temps sí que depenia més de nosaltres, ara doncs que diguem-ne, la fira s'ha ampliat, llavors nosaltres simplement hi participem, fem tallers, els nens fan tallers i llavors bueno, participen, no?, de la fira de Santa Llúcia, venen coses. Fem el quinto de Nadal, o la quina, no sé si ho sé, però el dia de Sant Esteve, i va començar com una mena d'extrajob, que és a dir, és muntar alguna cosa pel poble per tal de treure'n calés per poder fer els teus projectes, perquè clar, per més que tu vagis amb l'altruisme, els avions i tot això costen calés. Llavors, clar, per financiar-vos d'alguna manera. Exacte, per intentar-nos financiar. Va començar així fa molt de temps i ha quedat instaurat com una... El dia de Nadal, després... Ai, el dia de Nadal, el dia de Sant Esteve, després de menjar els canelons, vas al quinto del pavelló. Per exemple, aquest any vam omplir tot el pavelló de Vigues i fins i tot hi va haver gent que, doncs, que no va poder seure. Vull dir que és una cosa que ha quedat bastant instaurada, que també porta molt de treball, no?, per part dels caps i de la gent del poble, perquè, bueno, clar, per fer els lots el que fem és anar als comerços, demanar a veure què tenen, què ens poden deixar, què ens poden donar. A part d'això... Però us funciona. Sí, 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 funciona, funciona. Funciona. Que serveix també una mica per financiar el CAO, d'acord, però també fem tirades solidàries, fem tirades participatives, o sigui, entre la gent dona la voluntat. Futbol fang, aquesta és una altra que a mi em fa molta gràcia. També, és que moltes d'aquestes han quedat com... Són coses que muntes un dia, no?, que algú té la idea perfecta, no?, de dir, ah, podríem fer això que no s'ha fet mai, és original. Futbol fang és bàsicament jugar a futbol amb un munt de fang, vull dir, amb fang que t'arriba fins aquí. Amb un camp embarrat fins aquí, no? Sí, sí, fins aquí. Hem fet dues edicions i jo he participat a totes dues i la veritat és que sí, vull dir, és la canya. Aquest any la cosa està una mica parada, no sabem encara si s'acabarà de portar a terme o no, però sí, és molt divertit, molt divertit. L'any passat crec que també vau col·laborar amb el túnel del terror, si no vaig mal encaminada, no? Què vau fer aquí? Aquesta és una d'aquelles activitats que l'Ajuntament munta i que ens demana el CAU, no?, a veure si volem doncs, participar-hi des de la branca de pioners, que són, diguem-ne, no els més grans, sinó els que vindrien abans, diguem-ne. Doncs es va motivar molt i va començar com una cosa petita i mica en mica doncs, s'ha anat fent gran. Crec que aquest any va ser la tercera edició, si no m'equivoco, no ho sé. I bueno, em sembla que hi van anar més de 500 persones aquest any, vull dir que... Sí, sí, també. Molta preparació per unes quantes hores, però que, bueno, que després... Suposo que la pregunta aquella que em feies abans, no?, que per què vas al CAU? Bueno, pues per aquesta recompensa interior, no?, que tens després, de dir, me lo curro... M'imagino que també els nens, nois o joves que formen part de l'agrupació, el fet de participar i d'involucrar-se en totes aquestes activitats del municipi, bueno, és un valor afegit més, no? El fer poble, sí? El fer poble, sí, que a vegades es perd, no?, molt. Sí, jo penso, a part d'estar en el CAU, jo he estat en altres entitats del poble i penso que tot ha vingut donat per a... Bueno, primer per la família i després, no?, per el fet d'estar al CAU des del principi i estar acostumat, no?, a dir, si es fa el correllengua i vas amb el CAU i tu et prens com una festa també teva. Què s'hi fa una tarda habitual al CAU amb algú? Per exemple, amb les tres primeres branques que em deies, que eren els més petits. Doncs moltes vegades... És a dir, a principi de curs tu et marques uns objectius. Llavors, a mesura que avança el curs, doncs vas veient si es van complint o no. El que principalment treballes és aquests objectius i moltes vegades és a través de jocs, d'activitats, diguem-ne... No sé com explicar-t'ho. Educatives o...? Sí, activitats educatives, però no tant d'assentar-te... Més de diàleg, més de respecte per l'opinió dels altres, no? Més de... intentar buscar la teva opinió més personal, no?, i mostrar-la.
me imagino que coneixeràs molts nens que sí que formen part del CAU, altres que no. Es nota molt l'evolució d'un infant quan participen. T'ho pregunto perquè sé que també doncs, et dediques una mica a l'educació i per tant ens pots donar una visió més global de si, doncs, si afavoreix molt el desenvolupament d'aquests nens quan van al CAU. Jo no diria que l'afavoreix ni el desfavoreix, simplement que aprens altres coses que segurament també podries aprendre fora del CAU, no? Però que aquí diguem-ne que estàs més predisposat, no? a sensibilitzar-te amb algunes idees, no? Com per exemple l'altruisme, no? Que és una cosa que a vegades es queda una mica oblidada, no? Perquè haig de fer algo si no en trauré cap recompensa o, no? Jo penso que clar, si m'ho preguntes a mi què t'haig de dir, no? Penso que tots els nens haurien d'anar al CAU. Però és una manera més d'educar, com sí, qualsevol altra. Sí, és educar en el lleure, vull dir, tant pots educar el lleure al CAU com els teus pares et poden educar en el lleure o no sé, el que se'n va, no sé, el que se'n va a fer futbol, doncs segurament també traurà unes... Segurament també prendrà els mateixos valors, però des d'una perspectiva diferent o des d'una base diferent. No sé. Quan comença el curs del CAU i una mica com s'estructura l'any? El curs pels nens, diguem-ne que comença a l'octubre. Fem d'octubre, més aviat, segueix una mica el curs de les escoles, no? El primer mes ens el deixem doncs, als CAPs, que també tenim una vida, doncs, per una mica per planificar el calendari, per planificar doncs, el que et dèiem, no? Cap a on anirà. Com que les branques que van pujant ja també les anem coneixent, i si no vas parlant amb els CAPs que han tingut abans aquestes branques, doncs planificar una mica a veure quins objectius serien els millors per treballar, no? A veure quines mancances hi ha, quines propostes de millora. Llavors al setembre ens el deixem per planificar i per treballar una mica nosaltres, una mica de treball més intern, exacte. I llavors a partir de l'octubre fins al desembre fem el primer trimestre, des del gener fins a Setmana Santa el segon, que és on fem la sortida d'aquest agrupament. Després fem un tercer trimestre que és fins al juny, i al juliol, com que hi ha casals i coses d'aquestes, normalment no fem CAU, a no ser les branques grans que estiguin preparant algun projecte, que ja com que són, diguem-ne, no necessiten els pares per venir fins al CAU, sinó que ja, per exemple, ens quedem, fem la setmana del Cigró alguns anys, que és anar al CAU, viure al CAU. Bàsicament és viure al CAU durant una setmana, li dius la setmana, però a vegades són més d'una setmana, o a vegades són 4 o 5 dies. O sigui, acampeu, diguéssim, al CAU, sí, bueno, no? Dormim a dins, sí, dormim a dins del CAU, i, bueno, i allà sí, ens dutxem amb la manguera. No, ens cuinem, sí, bueno, està molt xulo. I llavors, l'últim cap de setmana de juliol, sempre agafem i marxem a la muntanya a acampar. Parlem d'aquesta última sortida, no sé si la teniu programada ja a hores d'ara, m'imagino que encara... Sí. O sí? Sí? Ja ho teniu fet? Sí, bueno, falta ultimar, però sí, falta ultimar quatre coses, però sí. Què feu aquest any? Bueno, com que és una mica... Sempre normalment el que penses a la sortida d'agrupament és un eix d'animació, no? Un eix que des del primer moment quan arribes des del dissabte al matí fins al diumenge, no? Tu intentes plantejar algun eix d'animació per tal de treballar alguna espècie de contingut o de valor, o digue-li com vulguis, no? No només a través de la teva branca, on totes les edats més o menys convergeixen, sinó una cosa més interedat, no? De nens de 5 anys poden anar, per exemple, jo soc cap de trucs i hi ha nois i noies que tenen 19 anys. Llavors, el que dèiem abans, no? Fora del CAU, segurament aquests nens de 5 anys i aquests nens de 19 anys no tindrien cap mena de... Vale? I llavors, dins del CAU, doncs, fas una mica això, el treball en equip i en equips heterogenis a diferents edats. I no ens pots explicar massa més perquè em sembla que és sorpresa, no? Aquestes sí, coses. Bueno. No sigui que ho vegin. Que ho vegin en el seu moment. Doncs, Marc, ha estat un plaer, se'ns ha acabat el temps, però ja. Moltes gràcies per venir. Gràcies a tu. Gràcies a tu. I a vosaltres dir-vos doncs, el mateix, gràcies per acompanyar-nos i ens trobem d'aquí 7 dies de nou a l'Entitats, amb una altra entitat del Vallès Oriental, doncs, per descobrir-la i conèixer-la. Fins aleshores, que vagi molt i molt bé.